Meditació de 10 minuts. Propòsit: connectar-te amb el teu guia protector. Per preparar-te per realitzar la meditació et col·locaràs de forma còmoda, assegut o estirat, procurant que l'esquena estigui recta. Tanca o acluca els ulls per relaxar-te. Deixa anar tota la tensió. Connecta't amb la respiració per mantenir-te en el moment present. Disposa't a fer 3 respiracions profundes, inhalant i exhalant pel nas, fent arribar l'aire a l'abdomen, on el retindràs uns segons abans d'exhalar-lo. A poc tornaràs conscientment cap al teu ritme normal de respiració. A l'inhalar, prens l'energia que t'ofereix l'univers i a l'exhalar, deixes anar les tensions. T'estàs relaxant. Sent com la música t'està serenant. Uneix-te al seu so. Estàs vivint el present, l'aquí i ara. Desconnecta't del que t'aparta d'aquest moment i et connecta amb el món exterior. Dirigeix la ment cap al teu interior. Visualitza el centre del teu pit. Allà hi ha la teva ànima, integrada al cos, generant una vida. Sent la seva presència, connecta't amb la seva llum. Tot en tu s'integra. Aquest moment és només per tu. Sent com s'eleva la teva vibració. Deixa que t'emboliqui la llum que descendeix del firmament. Omple't l'interior, connectant-te amb ella. Tot el teu cos respira amor i pau. La teva vibració s'eleva cada vegada més. Posa atenció, davant teu hi ha un camí que s'anirà obrint amb cada pas que donis, conduint-te al lloc que tu triïs. Escull un lloc, allà on saps que et sents bé. És el teu lloc preferit, allà on ets feliç, fora de perill, i tot és perfecte per tu. Dona el primer pas. No esperis per donar els següents. T'estàs aproximant al teu lloc sagrat. Sent com vibra el teu pit, com ressona la teva ànima. Fixa't bé. Què hi ha en el teu refugi? Repassa amb la mirada tot el teu voltant. No perdis detall. Sent el vi que et produeix estar en el teu santuari, per tot el teu cos. Escolta atentament. Et criden. No estàs sol. La teva mirada percep que hi ha algú que ve cap a tu. No saps qui és, però intueixes que és una persona sàvia. Notes que és algú molt important per tu. Algú que té totes les respostes que busques. Ja és a davant teu. Veus perfectament la seva imatge. Aquest ésser t'ha acompanyat fins a aquest lloc. Espera que notis la seva vibració. La sents
i t'adones que ja el coneixies. Saps qui és? Ell ha estat sempre amb tu. Heu viscut molt junts. Aquest ésser et coneix tan bé com tu mateix i està disposat a recordar-te qui ets i per què has vingut. La seva essència és germana de la teva. Ara ho comprens, que és el teu guia. Endavant, no esperis més. Fona't en la seva abraçada. Us asseieu un enfront de l'altre. Pregunta-li el seu nom. Deixa que et digui qui és i per què està amb tu. Ell et fa saber que està al teu costat per ajudar-te. Et donarà totes les respostes que necessites, l'orientació que precises. Planteja ara quin és el teu problema, què et cal saber. Obre-li el cor, escolta el que et diu, fixa't el que et mostra. Confia, el que has escoltat o has vist és la resposta a la teva pregunta. No dubtis, el que estàs percebent és real. Digues-li que sí al teu guia, que estàs disposat a connectar amb ell, de seguir els seus consells i a posar-los en pràctica. Ara comprova com la imatge del lloc on et trobes es va desdibuixant. Has de tornar al lloc on et trobes físicament, però saps que el teu guia segueix estant al teu costat. Siguis on siguis, sempre està amb tu. Aquí i ara tens l'oportunitat per agrair-li que tots dos junts pugueu ajudar a la humanitat, al planeta. Posa atenció a l'interior del teu pit. Visualitza el cor. Pots veure dues llums al costat d'ell. Una és el teu veritable jo i l'altra és l'ésser que t'acompanya, el teu guia. Fixa't com s'ajunten. Sent com estan desitjant ser irradiades. No les facis esperar. Sense por, sortiu del teu interior amb tot l'amor. Permet elevar-te al costat del teu guia. Esteu desitjant desplaçar-vos per tot el planeta, volent encomanar amb la vostra energia tots els que trobeu al vostre pas, omplint-los d'amor. Que s'irradi pau, alegria, compassió i felicitat. El planeta es troba immers en una esfera de llum que brolla amb l'amor que donen altres éssers com vosaltres. Tots junts esteu servint a la humanitat, donant llum i amor a aquells llocs que necessiten aquesta energia. Que no quedi cap racó sense aquesta llum. Que ompli a tots els éssers humans amb amor, sense distinció de cultes ni de races. Ara ja és el moment de que tornis a prendre consciència del lloc on et trobes. No tinguis por, saps que el teu guia no et deixa mai, sempre està amb tu.
Ha arribat el moment d'agrair les vibracions d'amor i harmonia que s'han creat, desitjant que segueixin estenent-se i irradiant per tot el planeta, ajudant a tots els éssers que se sentin necessitats. Faràs 3 respiracions com les primeres que has fet i a poc aniràs prenent consciència del lloc on estàs i mouràs lentament els dits de les mans, dels peus, les mans, els peus, les cames, tot el teu cos i obrint lentament quan tu desitgis els ulls, tornaràs conscientment al teu aquí i ara. Recorda, al teu costat sempre està aquest company de viatge que en tot moment vol ajudar-te i que tan sols et demana una cosa, que confies en ell i en les teves percepcions.